Hola companys i companyes, ens trobem al peu d'un turó litoral de roca calcària, dels Colls, i ja ben a prop de la plana del Cars que us vull ensenyar. Aquí trobem la diferència, el canvi, entre ecosistemes pròpiament mediterranis, on hi dominen plantes escleròfiles o vetxeròfiles, és a dir, de fulla perenne, adaptades a la sequera. Allà teniu un garric, al costat una llastra, aquí un llentiscle, o bé el pi blanc. Aquest bosc ara mateix es troba en estat secundari i està evolucionant cap a un bosc escleròfil madur, que en aquest cas serà un alzinar a mig camí entre un carrascar i un alzinar català. I aquí veiem la prova en forma d'un alzinar encara juvenil, però que ja està començant a formar aquest doble estrat, un estrat arbori menor a sota de l'estrat major, que és el dels pins. Amb el temps l'anirà substituint, és a dir, aquests pins aniran caient i anirà quedant un alzinar a sota, un alzinar barrejat amb màquia segurament. Nosaltres hem fet en aquesta zona algunes sembres per potenciar aquesta regeneració. Ara us busco algun exemple. Aquí una que la vaig sembrar jo l'any passat, molt petitona. I aquí una altra que va ser sembrada fa 2 anys en una jornada bellotera que vam fer a Marva Litoral. Podem veure com aquí s'acaba el turó calcari i comença la plana, actualment majoritàriament conreada. Aquest és un dels afluents de la... No pas, em sembla que és la Riera de Ribes. On anem ara sí que és un afluent de la Riera de Ribes. La Riera de Ribes és després del Foix, un dels principals cursos fluvials de la nostra zona. Aquí podem veure aquest canvi del que us parlava. Quan entrem dintre la plana sedimentària, com que ja hi ha un tou més gruixut de sediments, és possible la presència d'espècies caducifòlies o semicaducifòlies. Aquí tenim una vinya silvestre que s'està enganxant amb un arç blanc, un Crataegus monogímia, i al seu damunt un immens roure català, un Quercus terroides, d'edat centenària. Al seu voltant ja s'està formant un petit bosc en forma de galeria. Una galeria que ressegueix aquest petit afluent del que us parlava, que va parar també a la Riera de Ribes. Tot i que és molt petit aquest bosc, el seu estat de conservació és força bo. Per això us he dit que és una relíquia. Es tracta d'una relíquia, ja que la major part d'aquests terrenys tan fèrtils de plana sedimentària, veieu aquí quanta argila, doncs han sigut aprofitats o bé per l'agricultura o bé per altres usos, com puguin ser actualment la indústria o de vegades també la ramaderia.